Mercedes, anem a començar l'entrevista, que anem a parlar del menjar tradicional de Puçol, del nostre poble, que així totes les festes les celebrem en menjar, en casa, en quadrilla, en companyia, i no se deixem ninguna festa. Així tot és festa, bou i menjar. Totes les festes són... Seguim el mateix patró. En general, qui li ha ensenyat a vostè a cuinar? A mi ma mare la que m'ensenyava, jo que he après. Això ho he après jo. Ho ha vist i ha dit, ui, xica, això com ho fas? Així no ho fas. Vostè sempre ha tingut afició per la cuina? Jo? O ha sigut obligació? No tinc més remei. Jo, doncs mira, que m'ha ficat i la moneta es començava, abuela, te gravaré, Pues ala, grava'm. No, però lo de gravar ha vingut després, però lo de cuinar, lo de guisar, lo de saber guisar bé, veure receptes... Doncs jo en casa. Ha anat aprenent vostè a soles. Jo a soles, ha anat fent jo i en Pau, el que m'ha vingut i a notar que he fet, doncs dic, ara vaig a fer això. I vostè li ha ensenyat a d'algú? Ui, jo estic ensenyant-li la moneta i a la meva filla, perquè ella és la que me grava i ella ja en sap més bé que jo. La meva neta ja sap millor que jo. Sí, se sap la teoria, però la pràctica... Ah, també. Ella fa salar, ara fas tu. I ho fa algunes vegades i ho fa molt bo. Veus, està creant escola. El que estàvem dient d'ensenyar, vostè està ensenyant. Pues sí, una xica que me va veure... Així del poble? Sí, del poble, diu... El meu home li agrada molt l'ensala russa. Diu, i l'altre dia dic, ai, mira, esta dona ha fet l'ensala russa, però ha fet la baionesa ella. La faré jo també. Diu, i la feu? I l'home li va dir... Ara sí que has fet una ensalada russa bona. Això és un 10. De ser la baionesa crompà, fer-la en casa, és molt la diferència, se nota. I nota que s'estan perdent les receptes tradicionals? Les joves sí, perquè van als supermercats i només fan que agarrar coses que estan fetes. Se qual fent ja les microones calentet, ja tenim el dinar fet, ja tenim el sopar fet. De guisar poc, ara la joventut. I, sin embargo, en la seva joventut... En la meva joventut, que haveren tingut el que tenen ara tots. Maria Santíssima. Ai, no patifar mai, patifar, però els capritxos d'ara no els teníem. Sant. Mare, jo vull xocolata, jo vull una nona, jo vull... D'això res. Nosaltres teníem un tros de pa en oli i a berenar, o si no, és un moniato. Un tros de carabassa, i això era el berenar. I ara anem a parlar de les festes de setembre, les festes de la Mare de Déu al peu de la creu. Per exemple, el pasteló, el braç de gitano, el pastís blanc, que té més trajectòria també de comunions i nòvies, que ara entrarem ahir. Què dinem així el dia 8 de setembre? En ma casa sempre sou puigero. Dia de setembre, puigero. I la sopa bruta. Fiquem el puigero, un tros de gallina bo, ossos, ternera de garreta, que l'altra és molt seca, i verdura. Se fiquen cigrons, això, queriguilla, carlota, xerevia, tota classe, i porro. Jo sempre dic porro, no sé dir-ho, però dic porro, el que vulgui. I després la sopa bruta. I la sopa bruta, que és típica de Puçol, que sol ser menjar així, que vas per ahí i dius sopa bruta i no saben el que és. No saben el que és. Què porta la sopa bruta? Pues la sopa bruta du fetxets de pollastre. Jo és frisc, hi ha persona que es bull, però fregits és més bo, més substanciós. Fica fetxets, fica ous durs, a trossets, xolivert, canella, i està la sopa de muerte. Pa? I pa. I les mondonguilles xicotetes, que això porta faena. Sí, i no, que són pa morir-te, quan te menges un plater de sopa. Som llepols, així. Sí. Perquè ara anem arrere i anem al dia del bou, el dia 7. El dia 7 són coques, de ceba i de tomata, que li fiquen, no la fas de caldre, la fas en un got d'oli, també d'este... De girassol. I un got de cervesa. La pasta, ja la fas planeta, ben planeta, i li fiquen per damunt tomata que el tinc fregida, en besugo i ou. Posa per damunt el forn. Per la nit, què feu els dies de bou? Tomata en magre, llonganisses a banda i botifarres a banda, però en la tomata fica magre. Després fas pimentó torrat, que també el fica en taula, i fica ou, dur, i allets.
I caragols, si ne tinc, o ne crompe, també es fas caragols. També estan molt bons. Ai, que bons, sale, caragols. Fas una taula que estan al carrer que n'hi ha almenys 20 assentats. I tots jovens, amb bona garanta. I ara anem a l'estrella, que és el pastís blanc, o el pastís de Puçol, que ja porta soles el nom del poble, Sí. perquè soles se fa així. Este sí. Perquè este pastís, a part de lo que porta els ingredients, és tradició. Què significa un pastís blanc en este poble? Este poble sempre és per les nòvies. Si casa algú, el reparteixen, van regalant pastissos a les cases. Fer un detall que... Clar, un detall i fas un pastís, anem a dur-lo, i el duen a les cases. Mira. Perquè antes sí que el fèieu en casa, també, el pastís Ui, blanc. antes sí, jo me recorde, quan nosaltres jo me vaig casar, que la meva sogra, mare meva, allí tots fent... Allí estava la Mercedes la Puça, que venia, que era la dolcetera. Se feia, i nosaltres vinc a ajudar-li a fer coses, però ella és la principal. Ella és la que es feia tot. Mare de Déu, entonces, pastissos, braços de gitano, que feia un convit en casa. Tot va ser en casa. Perquè això no s'estudia en ninguna escola. No, però mira, però n'hi ha que no sabe fer-lo. El pastís blanc que porta? Ahí també d'un armela, també d'un marsapà d'armela. I biscuit, fan plantilletes, després el rellenen del carat blanc i li fan l'adorno. I quan més armela... Quan més armela, millor. Quan més ple estàs, més bo. Això està clar. Perquè en el poble, no sé si ho sabrà, però per què en el poble quasi tots els dolços porten armela? Jo què sé, filla. N'hi ha que en la coca esta fiquen un poquet d'armela. Jo tinc una amiga meua que aquella sempre fica una poquet d'armela. Jo no la fique, ella sí. I està també molt bona. I fas, se nota el gust, ja has ficat armela? Diu, sí, n'he ficat. I si no tenim l'opció 2, que és el braç de gitano, que és un poquet més senzill. Sí, això és millor. És que m'agrada més. El braç de gitano, la plantilla la crompe, jo no la fas. Vaig al forn i me la fan. Després jo li fique el marsapà per damunt, l'omplic i el rotllet, i després el creme. El fas untat en llema d'ou i sucre i en barretes de ferro el creme, que està molt bo. No li fique això, merengue, li fique... El braç de gitano per ahir el fan. Sí, però... Dis-ho, Mercedes, dis-ho. No és com el de sí. No sé per què, però no és igual. A que no? No. Perquè el que parlàvem abans de que així el dolç de Puçol... És que perquè el dolç de Puçol està tan bo? Jo què sé, perquè són molt dolceres. I fiquem sucre. Ahir, a una casa jo em va donar un tros de flam d'ou. I li dic a l'ama, el sucre on estava, sí. Diu, ei, l'ha ficat a voltor. Dic, pues a voltor, però ficant, dona, ficant. I l'altra xica que estava diu, sí que és veritat, si no hi ha dolçor, tan bo que està, dic que no està dolç, dona, li falta la dolçor. Així no val res. I tornem, per exemple, els rotllets, els pastisses de moniato... Ah, mira, aquests rotllets també són molt bons. La coca cristina... És d'anís. Vostè es fa, que jo ho he vist. També, sí. Com es fa? Com es fas? Mira, oli i anís. Anís de pla de pastes. I sucre. I farina, pasta, i fas una boleta i fas el rotllet. Vale, ja està. Com ahí està. Perquè esta coca, explica-mos. Mitja dotzena d'ous, 2 danones, 2 gotes de girasol d'oli, 4 de sucre i 6 de farina. Anem a ratllar i 4 paperes de llimona. Això és el que duia coca. Perquè esta coca la mengem en este poble dies de bou, Sí. cumpleaños... Sí, de tot. Jo ne fas algunes vegades. Anem a fer una coca i ja se'n ve la moneta, se n'endú un tros, se n'endú la mofiana de tros, fas adiós coca, i ha volat. Pues moltes gràcies, Mercedes. Vale, mira. Mos ha fet un repàs per la trajectòria gastronòmica del poble i hem vist el que se mengem, així, el que porta molts anys, inclús segles, en este poble, sent tradició. Sí. I en Puçol la veritat és que mengem molt bé. I tenim costums que no s'han de perdre mai. No hi ha que perdre's. I que a la vista està que aquestes festes s'han recuperat. I ha que ensenyar als jovens que ho facin.
i que no s'han perdut, al revés, No, sí. es mantenen cada vegada més fortes, Pues encara sí. que siga tot comprat. Pues sí. Necessitem a més Mercedes que ens ensenyen. Sí, més Mercedes. Les mares de vosaltres se lo saben, també. Sale. Molt bé, moltes gràcies. Vale, adiós.